Benvinguts a l'Escola d'Adults de Mollerussa i en aquest curs de Competic 2 que ara comença. Bé, primer que res, comentar-vos que sentireu moltes vegades dir que parlar de Competic, Actic, bueno, simplement dir-vos per la vostra tranquil·litat que Competic i Actic pràcticament és el mateix, que nosaltres a final de curs us donarem un títol on haureu assolit el nivell 2 tant de Competic com d'Actic i us servirà exactament per el mateix, per les mateixes finalitats. Com treballarem el curs? El curs treballarem a la plataforma Moodle. Llavors, aquesta plataforma el que us permetrà és treballar a l'hora que vulgueu. Jo aniré penjant les tasques, les diferents tasques al llarg del curs, paulatinament, i d'aquesta manera vosaltres, a l'hora que vulgueu, podreu anar treballant. Veureu que la plataforma està estructurada, o el curs està estructurat, amb projectes individuals. És a dir, no haureu de fer treballs en grup, sinó que simplement treballareu vosaltres pel vostre compte. I la part més important, perquè realment és on hi haurà les tasques que haureu de fer, és anem per feina, i aquí trobareu la informació del que heu de fer i les tasques que haureu d'anar fent. Aquestes tasques s'acompanyen de fitxes més o menys pautades, segons què estarem fent en cada moment, perquè vosaltres pugueu anar treballant. Us permetrà treballar al vostre ritme. I l'última part és per saber-ne més. És a dir, allí hi haurà des de vídeos, manuals, coses que podreu anar a consultar. És simplement un apartat de consulta. En principi, les coses que necessitareu ho trobareu tot a l'apartat d'Anem per feina. És a dir, que si algú sol anés directe a l'Anem per feina, se'n sort perfectament. Com he dit abans, treballareu al vostre ritme. El curs està pensat per dedicar-hi 4 hores setmanals, que va ser que 4 hores setmanals estan extretes de les classes presencials. Llavors, les classes presencials es fem amb un ritme com molt calmat. El fet que vosaltres treballeu pel vostre compte, probablement això impliqui que no hi haureu de dedicar ni la meitat del temps. Jo penso que amb 2 hores o menys de 2 hores a la setmana ho podreu fer tot perfectament. Després, clar, com ens comunicarem? D'entrada, el mitjà més eficient per comunicar-nos serà via WhatsApp. Ja aquí de baix veureu un número de telèfon que també us va sortir a la matrícula, però us el recordaré. I simplement aquest telèfon el que heu de fer és guardar-vos-el al vostre mòbil com a contacte. Per què? Perquè vosaltres, com que podeu treballar a l'hora que vulgueu, també a l'hora que vulgueu em podeu enviar un WhatsApp preguntant el que sigui. I jo, si puc contestar, us contesto, encara que sigui a les 10 de la nit. Si no estic davant del mòbil o en aquell moment pel que sigui no puc, us contestaré el dia següent. D'acord? També podem fer via trucades, via correu electrònic, tots tenim el meu correu electrònic, però el que jo veig més sovint és el WhatsApp, perquè per tot el dia o el mòbil al damunt o tinc el WhatsApp ficat a la pantalla de l'ordenador. I també, si veieu que hi ha algun tema que pot ser interessant perquè us costa més d'entendre o així, també podem quedar a l'escola i us explico el que calgui. D'acord? L'entrega d'exercicis la farem a través del Moodle també, a través de les tasques, però si veieu que un exercici, per això com us pot passar moltes vegades, pesa més del compte, el Moodle és una mica limitat a l'hora de pujar material. Llavors simplement me l'envieu per correu electrònic al mcatalà@cfamollerussa.cat. Una manera de jo avisar-vos de coses serà a través de correus Moodle. És a dir, a través del Moodle jo us puc enviar correus a tots plegats, però llavors això sí que us recomanaria que us personalitzeu el Moodle. És a dir, la plataforma, quan hi entrareu hi haurà el vostre nom, un correu electrònic i poca cosa més, un usuari i una contrasenya.
Llavors, vosaltres podeu entrar al vostre apartat personal i, per exemple, posar una foto vostra, ja que ens veurem molt poc o així, pot ser interessant que cadascú fiqui una foto de cara amb ells, perquè així entre tots ens coneixerem. Després, també, si hi hagués algun error o d'això, els noms i tal, es pot canviar. I el que és més important és que us fiqueu al perfil el correu electrònic que més mireu. Jo recomano, la meva recomanació seria, si vosaltres teniu un correu que us vagi directament al mòbil, jo em ficaria aquest. Al final no són tants correus que us arribaran. També podeu utilitzar un correu que us farem a nivell de centre. A nivell de centre, ara al donar-vos d'alta, un a un, i us donaré un correu, que és la inicial del vostre nom, cognom, i cfamolleusa.cat. És a dir, que aquest correu el podeu utilitzar durant tot el curs i, en principi, la intenció tampoc és eliminar-vos-el quan acabeu el curs. Vull dir, és un d'això que us quedarà per vosaltres. Una altra cosa important. Pregunteu tant com calgui. No us faci por fer-vos allò pesats. Us diré més. És a dir, si m'envieu un WhatsApp i veieu que en un dia no us he contestat, torneu-lo a enviar. És a dir, soc bastant despistat. Llavors, o si no soc molt metòdic, o jo obro el WhatsApp i en aquell moment no el contesto, probablement, com que me n'arriba tants, probablement no me'n recorda contestar. Llavors, el que em miro de fer sempre és que quan lo llegeixo, contesto. Però si pel que sigui o per error o tal, l'obro, podria ser que passés. Llavors, no us faci por que fer-vos pesats. Bé, abans us he dit alguna cosa del projecte final de curs. El projecte final de curs és l'únic moment que obligatòriament haureu de vindre a l'escola. D'acord? Llavors, com funcionarà això? El projecte està fet per fer-lo en diversos dies i, si no hi ha algun canvi d'última hora, està pensat per fer-lo en 12 hores. Això vol dir que la gent que venen de manera presencial a fer les classes, ens estem 3 setmanes pràcticament fent el projecte. Què passarà amb vosaltres? Jo, quan s'atanci final de curs, us donaré tot un llistat de dies que podeu vindre a fer el projecte. A la diferència de que hi haurà un cap de setmana, ja us el diré, on podreu vindre dissabte al matí i dissabte a la tarda. Pràcticament tot el dia. Per què ho fa això? Perquè no tingueu problemes de demanar permisos a la feina o tal. I l'experiència em diu que entre un dissabte al matí i un dissabte a la tarda podeu fer perfectament el projecte. Si necessitéssiu més temps, donaríem més temps, amb dies de cada dia. Però, d'entrada, la gent que venen dissabte al matí i dissabte a la tarda tenen temps suficient per fer el projecte, a la millor fins i tot no a cabal, però com que heu de traure un 6,5 per aprovar, una vegada tingueu el 6,5 és apte. I la nota final serà apte, no apte. No hi haurà associat cap número que vosaltres us surti amb algun certificat. D'acord? I finalment, per acabar, us diré que també he dit que via llista de distribució us comunicarem de tot el que fem a l'escola. L'escola, en aquest sentit, és molt activa amb activitats i fem sortides, no sé, se m'acut el dinar intercultural de cara a Nadal, un parell de sortides, excursions fora, sempre en fem una a Barcelona al teatre. Soc conscient que si esteu fent el semipresencial, a la millor no podeu vindre un dia de cada dia, tot el dia, on sigui, a fer alguna activitat. Nosaltres us ho comunicarem, tampoc insistiré perquè soc conscient d'això, no? Però sapigueu que teniu tot el dret a vindre, que podeu vindre, que a més és una oportunitat fins i tot per conèixer-vos entre vosaltres. D'acord? Doncs bé, fins aquí l'explicació. Qualsevol dubte m'ho podeu preguntar i us dono ànims. Sobretot, si teniu qualsevol problema, aviseu-me. Us animo que no abandoneu el curs. La majoria o la gent que no passa el curs és simplement perquè ha abandonat, i si veieu que teniu dificultats, dieu-m'ho perquè mirarem de trobar qualsevol solució alternativa. Ànims i vinga, a començar.